La immensa majoria dels ajuntaments de l'Alcoià, el Comtat i la Foia de Castalla es troben en fase de confecció dels pressupostos municipals per a l'exercici del 2017. Però l'aprovació dels comptes municipals, a tenor dels resultats electorals del 2015 i la desaparició de les majories absolutes als consistoris, requereix d'un gran exercici de negociació amb la resta de forces polítiques. Al COI, el document que ha de regir l'acció municipal el proper any ja ha sigut presentat, al temps que l'esborrany ha arribat als partits de l'oposició per a que l'estudien. Els comptes que ha presentat l'equip de govern a la ciutat dels Ponts sumen 55 milions d'euros, xifra que suposa un 4% més que els del present 2016. Este augment s'afegeix als que s'han produït en els darrers anys fruit de la milloria en l'estat de les arques municipals i en la reducció del seu deute. Dins del pressupost hi ha reservada una partida de 3 milions i mig per a dur a terme inversions productives en la ciutat, fet possible degut a la contractació d'un préstec de 4,8 milions, amb els que també es pagaran les sentències pendents per valor de 2 milions i mig d'euros. Un borrador als grups per a debatir-lo i aprovar-lo al present mes de desembre. Es tracta d'un pressupost de 55 milions d'euros, un augment del voltant un 4% respecte al pressupost de 2016, i en aquest pressupost s'han primat fonamentalment les polítiques tant de promoció econòmica, comerç, empresa i turisme, que augmenten en un 367, un 14 i un 28% respectivament, i les polítiques socials, que l'any passat ja van augmentar, si bé ja van augmentar un 79%, enguany segueixen augmentant, encara que no al mateix nivell, però estem parlant d'un augment d'un 11% en benestar i d'un 15% en tercera edat. El 29 de desembre es pugui celebrar el plenari per aprovar el pressupost municipal. És important aprovar-lo el més aviat possible perquè entre en vigor a principi d'any i es puguen executar tots els programes i inversions que n'hi han previstes en el pressupost. La principal novetat del projecte de pressupostos del govern socialista al COI es treba en la creació d'una empresa pública que seria l'encarregada de gestionar diferents àrees municipals, com el complex esportiu Eduardo Latorre, el centre Cervantes Jove o el manteniment dels parcs i jardins. D'altra banda, el pressupost també reserva 700.000 euros per a rehabilitar l'illa de Rodes, als que cal sumar mig milió del present exercici. El centre de la ciutat també podrà utilitzar fins a 250.000 euros per a revitalitzar-se a càrrec dels comptes municipals. Entenem que a través d'una empresa pública podem gestionar millor alguns dels serveis que actualment són prestats per empreses a l'Ajuntament d'Alcoi i podem també guanyar en aquesta flexibilitat i en aquesta rapidesa de resposta a través de l'empresa pública, que moltes voltes per les lleis tan restrictives que té l'Ajuntament com a conseqüència de les mesures que va aprovar el govern del Partit Popular no poden donar aquesta resposta ràpida als problemes que puguen sortir. Aquesta empresa pública tindrà entre els seus objectius gestionar serveis com el CSJ en un futur, com el matadero, com serveis que es presten a serveis socials, com tasques de manteniment de parcs i jardins, etc. El document està ja en poder dels grups de l'oposició, que tenen fins el proper 29 de desembre per a decidir si li donen suport o les condicions per a fer-ho.